Hola a tots i totes, benvingut a aquest nou curs. Un curs que comença no només ple de les inquietuds pròpies de qualsevol començament de curs acadèmic, sinó també ple de neguits i d'incerteses. De neguits pel que tots i totes van viure pel tancament de les escoles el passat mes de març i d'incerteses per saber si podrem o no continuar les classes d'una manera més o menys normal. O bé haurem de fer altra vegada quarantenes i passar per confinaments. Altres cursos he parlat de coses com la il·lusió de tornar, de no perdre les ganes d'arribar a assolir allò que us va fer matricular per primera vegada al centre. Enguany no vull parlar-vos d'això, vull parlar-vos de les incerteses, ja que estic segur que d'una manera o l'altra tots en tenim. Sense anar més lluny, estic segur que molts de vosaltres no podríeu assegurar a hores d'ara que superareu el curs fàcilment i amb bones notes. Això no és res més que una de les moltes incerteses que tenim en el dia a dia. I són precisament aquestes incerteses les que ens estimulen i ens ajuden a lluitar per superar els reptes. I la incertesa que provoca la pandèmia, que a hores d'ara afecta tota la societat, no deixa de ser una més de les moltes incerteses que tenim. Cal que la vehiculem, que no la convertim en una por descontrolada, sinó que la transformem en allò que ens ha de permetre superar-la i defensar-nos d'aquesta pròpia pandèmia. I perquè això sigui possible, ens cal no oblidar en cap moment les mesures de prevenció adequades i el respecte al protocol que hem establert. És molt important que el que tingueu present en tot moment, no només per protegir-vos vosaltres, sinó per protegir la resta de companys i professors. Enguany, per sobre de tot, fins i tot per sobre dels resultats acadèmics, ens cal una escola segura on puguem viure i conviure tots plegats. En nom meu, de la direcció i de tot el professorat del centre, us desitgem un bon curs i que us mantingueu bé de salut.
Hola, bon dia o bona tarda, jo sóc Xènia Atset i ella és Alba de Paz i avui us presentarem el nostre treball de recerca tenint com a tutor a Abel del Castillo, un professor amb grans coneixements audiovisuals i que ens va ajudar a acabar de perfeccionar-ho. Nosaltres ens hem basat en el K-pop, un gènere musical que engloba diferents estils com rock, hip-hop o balada, originat a Corea del Sud, que es va començar a estendre a partir dels anys 90, gràcies al grup Seo Taiji Boys, creat el 1992. A partir d'aquí es van començar a crear les primeres empreses per a formar els idols. Les més conegudes són SM Entertainment, YG Entertainment, JYP Entertainment i Big Hit Entertainment. La idea d'aquest projecte se'n va acudir després de veure un documental, Kwon Ji-young Mote 3, on un artista del K-pop molt important, Kwon Ji-young o G-Dragon, mostra com és viure sent un artista d'aquesta indústria, mostrant els pros i els contres i com l'han afectat. El que més em va captivar va ser com aconseguia explicar la depressió mitjançant la música i les seves actuacions, i vaig voler enfocar el treball per aquí. Malauradament em vaig adonar que era un tema complicat, ja que està centrat en un àmbit científic que jo no domino. I després de rumiar-ho, vaig veure que el que de veritat em preguntava era: lluitant contra els estereotips que hi ha a la indústria es pot aconseguir un resultat igual d'interessant, ja que aquestes normes socials són tan estrictes que tenen conseqüències realment negatives. I després de parlar amb ella vaig veure que jo també podia contribuir, ja que compartia els mateixos interessos, i per tant vam decidir fer-ho juntes. També va ser un repte com enfocar aquest treball de recerca d'una forma audiovisual, ja que no servia mostrar la nostra etiqueta directament, calia una part artística. Per tant, vam decidir fer un curtmetratge documental inspirat en el format de l'empresa BuzzFeed que mostrés el procés de recerca fins a arribar a la nostra proposta. El projecte Libra, un duo artístic que lluita contra els estereotips a través d'una sessió fotogràfica principalment. Per obtenir informació hem mirat documentals, llegit blogs, entrevistat i fet enquestes. Gràcies a això, a part de conscienciar més a la gent sobre els problemes d'aquesta indústria, també vam saber per on enfocar el nostre projecte artístic, que trenqués els estereotips, amb la creació del duo Libra i tota la seva part audiovisual. Aquí mateix us deixem els trossos. Lo que más me gusta del K-pop, el idioma, el ritmo es muy diferente. No sé, los vestuarios son bastante espectaculares, no son los típicos que se ponen todo el mundo. Yo soy diseñadora, así que me resulta muy interesante todo el tema del packaging de los álbumes, los music videos también están muy trabajados, sobre todo a nivel artístico. Lo que no me gusta del K-pop, creo que todo el mundo debería poder hacer lo que le viniera en gana. Como que creo que se meten mucho en la vida y en cómo tienen que vestir. Que es súper injusto, pues que están intentando ahí crecer haciendo lo que le gusta, pero si le ponen tantas restricciones, pues al fin y al cabo no están haciendo realmente lo que le gusta. Que ya no son solo artistas, son más bien productos, porque es una industria que si funciona sigues y si no funcionas te tiran. También hemos hecho encuestas con las mismas preguntas. ¿Por qué este nombre para el dúo? Libra fue nuestra elección ya que por casualidad las dos somos de inicios de octubre, lo que nos convierte en Libra en el signo del zodiaco. Representan la justicia, la armonía y la belleza. No soportan los conflictos y la crueldad. Por ello siempre buscan una solución a los problemas. ¿Y cuál es nuestro conflicto? Los estereotipos. Para crear nuestro proyecto Libra hemos tenido que mirar videoclips de grupos femeninos y masculinos. Buscamos algo más oscuro, considerado menos femenino. Hemos tenido que peinarnos, teñirnos el pelo y maquillarnos para conseguir ese look más duro. Y después de eso, las sesiones fotográficas. Hemos hecho dos, la interior y la exterior. Con las fotos finales hemos jugado con filtros para que no sean tan simples y con ellas hemos diseñado pósters, camisetas, una portada de álbum. Para validar nuestra hipótesis, hemos necesitado hacer otra encuesta, donde la gente podía mirar nuestros productos y decir si les interesaria una imagen más como la nuestra. Los resultados, todo un èxito. Els vídeos van ser gravats amb una càmera model JVC Dual Memory i l'àudio amb un micròfon de corbata. El vam editar amb el programa Filmora. Per les fotografies vam utilitzar PixArt i GIMP per retocar el color, afegir-hi el nostre logo i modificar els tamanys. Pel que fa al teaser, vam utilitzar OpenShot pel vídeo i per l'àudio l'Audacity. La nostra hipòtesi al final es va complir, ja que vam aconseguir un cert interès d'una audiència i uns bons resultats sense seguir els ideals estrictes del K-pop. I com una conclusió més personal, ens ha agradat molt treballar juntes, ja que som millors amigues. Hem pogut aprofundir en temes que ens cridaven l'atenció, com per exemple els de l'àmbit audiovisual, i tot i haver passat per moments molt estressants, estem satisfetes del nostre resultat. I això és tot. Moltes gràcies per escoltar-nos i fins a més veure.
El meu projecte integrat vol posar en valor el vent com a fenomen creador de moviment. Començo fent una recerca de materials i formats diversos. Presento una sèrie de mòbils que tenen com a denominador comú la porcellana com a material ceràmic, el filferro com a element estructural i els motlles com a via de reproducció en sèrie. Desenvolupo un primer mòbil que em permet conèixer amb més profunditat la porcellana fent un estudi de les seves deformacions. Aquest primer mòbil que serveix de precedent per realitzar una sèrie més extensa i comercialitzable. Es que hay que estar atento, requiere de toda tu energía. Si es que quieres salir de ese enjambre mental que te atrapa y no te deja ver la luz, es que hay que estar atento, requiere de toda tu energía. Si es que quieres salir de ese enjambre mental que te atrapa y no te deja ver la luz. Tum, pan, tum, tum, pan, tum, pan, tum, tum, pa' allá. Keep your eyes peeled at all times.
Are we rolling? Okay.
This is the first day of my life. Swear I was born right in the doorway. I went out in the rain, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach. Yours is the first face that I saw. I think I was blind before I met you. And I don't know where I am, I don't know where I've been, but I know where I want to go. And so I thought I'd let you know. Yeah, these things take forever, I especially am slow. But I realized that I need you, and I wondered if I could come home. Remember the time you drove all night just to meet me in the morning? And I thought it was strange, you said everything changed. You felt as if you just woke up. And you said, this is the first day of my life. I'm glad I didn't die before I met you. But now I don't care, I could go anywhere with you, and I'd probably be happy. So if you wanna be with me, if these things there's no telling, we just have to wait and see. But I'd rather be working for a paycheck than waiting to win the lottery. Should I
Thank you.